Bon dia, esmorzadors. Avui on hem vingut? Avui hem vingut a València, a la Catedral de la Pilota Valenciana. Vamos a fer una partideta o què? El local està situat al carrer Pelai de València i per dins està tot decorat amb l'essència de l'esport del nostre poble, la pilota valenciana. La veritat que és una autèntica meravella. Per a picar trauen papes i olives. Per això vos recomanem demanar algun dels seus entrants com farem nosaltres. Primer tastaren les braves del trinquet, que la veritat que estaven molt encertades. Gasten unes creïlles casolanes, pebre roig per damunt i un allioli casolà en l'all rostit, suau i molt equilibrat. Però sobretot vos recomanem tastar la seva ensaladilla de fumaig, que estava espectacular. Així tenim a Pelayo pegant limós. I ara sí anem en els seus entrepans. Primer tastarem el que competeix en gastroalmuerzos, que podreu tastar-lo fins el 8 d'octubre, i porta de base titaina, un ou fregit per damunt, tonyina fumada i vitets. La veritat que la combinació estava molt encertada. Després Ximo ens va explicar que cada setmana elaboren un entrepà diferent, com este que portava mandonguilles de carn, encisam i unes virutes de pernil i quicos per damunt. Però sobretot vos recomanem els seus calamars arrebossats en un allioli de llima que li aportava una frescor molt interessant. També tastarem el seu entrepà de pollastre a la brasa, la seva brascada de carn de cavall, el cremaet i el seu dolcet. I acabarem fent una partida al trinquet de Pelayo de València, que obre tots els dies per esmorzar.